què és la Bíblia? La Bíblia és el llibre dels llibres. És el llibre més important de la història i és un llibre que és una biblioteca. No solament perquè eh, té molts llibres, sinó perquè dintre hi ha un saber que té moltes, moltes dimensions, moltes facetes. Eh, a la Bíblia s'hi pot trobar de tot. Per tant, qui buscarà, trobarà cal haver-la llegida, però, esclar, cal llegir-la. Potser no tota d'una sala d'una sala tirada, però sí almenys el suficient com per apreciar-ne el gust. Qui va escriure la Bíblia? Qui escrit? La Bíblia, com a biblioteca que és, s'escriu entre el segle VII, VI abans de Crist, fins al segle II després de Crist. Per tant, són mil anys. I qui cobra, doncs, del 32? <laughs> Perquè suposo que aquí tampoc d'això no perdonen, o sí? Sigui... A veure, és impossible pagar pagar els drets d'autor al, al, al el, el, el copyright. La Bíblia no paga, no paga drets. El que sí que paga drets és el que, el que ha dit, és a dir, els que ha dit el text tenen el, el copyright i reben pel fet de tenir-lo. De, de tenir -lo. I això és una cosa, tot el que diu la Bíblia és cert? En principi, sí. És a dir, és cert des del punt de vista de les veritats últimes. Després, des del punt de vista de les veritats històriques, per exemple, la Bíblia té una visió del món segons el qual el món és pla i no rodó. I és així perquè a l'època en què es va escriure aquesta, aquests, aquests textos, tothom pensava que el món era, era pla. Jueus, grecs, egipcis, tots. Per tant, aquí hi ha un, un petit problema que no és tal si algú entén l'època en què es va escriure. O sigui, tot el que diu la Bíblia és veritat i si, no, i si més no, ens l'hem de creure. <laughs> insisteixo, pel que fa a les veritats últimes, sí. És el llibre més venut del món? Certament. Està, està editat eh, i, i tra, traduït a més de dues mil llengües. Si jo dic que la Bíblia és com un llibre d'aventures, estic dient la veritat o estic dient mentides? Eh, no, és a dir, hi ha, hi, ha molt, hi ha molt de relat a la Bíblia, és a dir, hi ha molt entre cometes novel·la, no en el sentit que sigui ficció, sinó que és eh, narració la Bíblia només la llegeixen les persones que creiem en Déu? No, la Bíblia la llegeix molta gent. Aquesta edició precisament està pensada perquè la pugui llegir tothom. Pel preu, per les condicions, pel, per la textura, pel, pel plantejament que se'n fa i per l'acte que farem el dia 30 de, de març, en el qual convidarem gent de diverses sensibilitats. A quants idiomes s'ha traduït? Més de 2.000. Més de 2.000 idiomes. Sí eh, quants lectors potenciar té la Bíblia? Tants com, com persones humanes hi ha. Ja. El que passa és perquè no, eh, el que passa és que hi ha grans cultures en les quals costa molt que la Bíblia arribi arreu. Per exemple, si un xinès de l'interior de la Xina vol comprar una, una Bíblia, ho tindrà, ho tindrà cru perquè la xarxa de difusió bíblica no ha pogut arribar a tota la, a, to, a tota la, a la Xina. Si viu en un país occidental, no és clar que vagi en alguna, alguna botiga i, en fi, podrà comprar una. I en la mesura que ha anat passant el temps, eh, s'han anat fent també actualitzacions de la Bíblia o el text és íntegre tal com el van escriure fa mil, tants anys? El text, el text és íntegre perquè nosaltres l'Antic Testament el traduïm de la llengua hebrea el Nou Testament de la llengua grega, que són les llengües originals. Però traduir és interpretar. No hi ha mai cap traducció que es faci sense una dosi d'interpretació. Això és molt, és, molt, és molt fàcil de veure. Eh? Eh, I les llengües aquestes, les dues llengües originals, l'hebreu sobretot, és una llengua en 8.000 paraules. L'hebreu bíblica la nostra en té bastantes més. L'anglès en té més encara. I, I, per tant, podem traduir la Bíblia amb un repertori gran. Vostès ara han decidit fer una edició reduïda de la Bíblia. No sé què haurà tret o quina... Reduïda, no. És íntegra, però sense notes i sense res que, la, que, que, que pugui, diguem-ne, afeixugar l'edició, perquè seria més, més costosa i encara hi hauria més, més pàgines de les que hi ha que n'hi ha 2.000. I això, això sortirà a principi de mes d'abril? Surt eh, a mitjan març. Al mitjà de març. I eh, l'acte de presentació gros és el dia 30 de març. El 30 de març, que ho faran al Petit Palau. Al Petit Palau. I això sortirà un preu de 10 euros, més o menys? 9,95. 9,95. I pues, doncs, suposo que deuen rebre les subvencions. <laughs> Bé, nosaltres treballem una mica per amor, per amor a l'art, eh? i després la inversió s'ha fet amb sis, amb sis, editorials que es dediquen a, a, a fer, a fer bíblies amb altres formats i que han volgut tenir esforços per tal de poder fer l'edició al màxim a l'abast possible de la gent. Pare, i vostè pertany a alguna església? Soc capellà, es que s'ha de de l'església catòlica. Sí, l'església catòlica. Però pues, faci en compte a on deixeu els diners que darrerament els manguis el xorizo també estan entrant, eh?, a los convents. Cuidado. A on posar els diners. Eh, és possible que molta gent se'n compra la Bíblia perquè en un moment determinat pot quedar bé dir tinc la Bíblia a casa però després no la llegeixen? Sí. La, la fan servir al moble del menjador com un article de luxe allà? Sobretot quan és una edició amb moltes il·lustracions, amb diversos volums, amb llavors sí. Aquesta és clarament una Bíblia pel metro. Vostè se l'ha llegida, aquesta? tota. Quant costa llegir-se una bíblia com aquesta? Perquè hi ha moltes fulles. No eh? me la llegia la tota, sinó que la vaig corregir tota. És a dir, m'hi vaig estar dos anys. Eh, la bíblia, diguem-ne, que és com un terreny verge, sense explorar? No. És un terreny molt, exp molt explorat perquè hi ha moltíssims llibres i articles escrits, sobretot de totes i cadascuna de les, de les pàgines de la Bíblia. És a dir, els biblistes, els que ens dediquem a llegir, a interpretar i a comentar la, i a comentar la Bíblia, des de fa centenars d'anys hem, anat, hem anat produint moltíssimes obres. I la Bíblia és un llibre que s'ha d'agafar i llegir fil per randa? O es pot obrir per allà on vulguis i mirar o alguna cosa determinada a veure sobre això que diu la Bíblia? Nosaltres hem posat al final d'aquesta edició un petit índex, per exemple, sobre la paraula eh, veritat, jo què sé, bellesa, amor, eh, llibertat, i llavors qui vulgui trobar algun que altre, algun que altre element en relació amb aquests, amb aquests textos podrà, podrà veure amb aquest índex eh, els llocs eh, exactament bíblics quins són. El que passa és que aquí dintre hi ha, és com la cova de, a l'Ibaba i, els, i els 40, i els 40 és això, eh? Per què? Perquè a dintre d'allà hi van trobar tresors immensos. I llavors van obrir i van fer, oh! I després anaven trobant allà una, una gran arca amb, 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 corones, amb, amb anells, amb el que fos, eh? I la Bíblia és una mica així. És a dir, l'obres i llavors comences a descobrir que allà dintre hi ha molta cosa bona. Per tant, eh, descobrir el tresor és com si un a la a la copa aquesta de, de l'Ipapà. I vostè aquí qui li recomanaria que llegeixi la Bíblia? A les persones interessades i a les no interessades. Perquè el problema d'aquí quin és? Que l'interès de vegades arriba a mida que acabes un text i el comences a, a llegir. Eh, llegir, la, llegir la Bíblia no demana un, un interès enorme previ, demana només una simple curiositat. De manera que una persona que, es, estigui encuriosida per, per veure què hi ha, potser farà així i dirà, guaita, que és bonic això. Farà així, guaita, això altre. I anirà dirà, la És més sensible una persona que llegeix la Bíblia que una que no? És una bona, és una bona pregunta aquesta. Eh, uh, a veure, mm, jo penso que la Bíblia és educadora pel que fa a la sensibilitat humana. Evidentment que podem parlar de la dimensió espiritual i religiosa del text, però fins i tot una persona agnòstica llegint això, afinarà certament la qualitat de la humanitat interna, que no vol dir qualitat de vida, això. Eh? Això és una cosa, és més, altra cosa més profunda. Ara ens ha tocat darrerament temps que, que no són gaire bons. Jo no sé si en aquest temps la gent que necessitem creure, si la gent es podria agafar ara més a llegir la Bíblia, a veure diferents passatges de la Bíblia, ara en el temps que d'això seria més oportú ara llegir-la? Jo penso que els temps de crisi acostumen a, a, a fer aflorar preguntes. Quan estem massa dominats pel tema material, pel guany, pel, pel, pel la, eh, per la pèrdua, pel que sigui, llavors fàcilment el, la, els elements materials ofeguen les, les preguntes importants de fons. En un temps en el qual un s'adona de la fragilitat d'una situació que sembla, semblava que no havia d'acabar-se mai, aleshores un potser té més facilitat, segur vaja, per a entrar a, a dintre d'ell mateix i per a entrar a, la, a, les, a, les, preguntes importants de la vida. Vostès pretenen que aquesta edició reduïda de la Bíblia sigui el llibre més venut per al proper dia de la Rosa, Sant Jordi? Tant de bo. El que passa és que ho fem ara al, al març per a desmarcar-nos del, del boom del dia, del dia del llibre. Voldríem que el mes de març d'aquest any 2011 fos, a, al nostre país el, ma, el, el, més bíblic. Ara, vaig, vaig assabentar, i em sembla que va ser, que el papa deia que està disposat a fer un programa de televisió a la sí? RAI. Sí, sí, a la, la RAI. Tinc una pregunta per a vostè. Eh, I no sé si posarà el papa i la gent, els italians, li podran fer pregunta i el papa contestar Vull dir, sí, sí, no el podríem fer portar-lo al Passeig de Gràcia a signar llibres d'aquesta de, edició de la Bíblia reduïda? Home, si ve aquí fa... i no? Sí. Se'n faria un fart. Se'n faria un far, sí. Se'n faria un far perquè el papa acaba de, de publicar el seu segon volum de la, de la seva obra sobre Jesús i, per tant, encara que el papa no sigui un traductor de la, de la Bíblia, però la, la coneix bé, i després ha fet un llibre, fet un, un llibre que, té un, que té un gran mèrit. El seu sí que potser sí que el vindria a signar, no? El seu. El seu. El seu la casa editorial estaria molt contenta que vingués. Estaria contenta, clar. Però, i vostè, vostè que tenen arguments per tot, segurament que per això també, per dir a la gent, per el dia de la Rosa que la vagin comprant, quins arguments li podria dir a la gent perquè regali aquesta edició reduïda de la Bíblia? És a dir, aquesta, aquesta edició de la, de la Bíblia eh, és, un, és un regal, és un petit gran regal. És a dir, és un regal que té una, un cost econòmic gairebé ínfim, perquè 10 euros avui en dia doncs, no, no són res, eh, i alhora eh, tu poses el, a la a consideració de l'altre la, eh, un llibre que, que pot, que pot, canviar, que pot canviar la vida. Estarà a la venda totes les llibreries? Sí, i a les grans superfícies també. I grans superfícies Hem també. fet un esforç terrible sí. perquè arribés a Carrefour, a Corte Inglés, etc. Sí. Eh, el fet de, de fer una edició així barateta, 10 euros, és perquè la cosa està tan malament, també dins la no, No, això és, una, és, el, és somni de, qualse, de qualsevol persona que creu en la, en la bondat de lo que, del que fa. La nostra Bíblia, la, la Bíblia estàndard, la que porta notes, la que té tapadura tapa i tal, que és això, més tot, més tot això altre, aquesta val, els, uns, val 25 euros. Esclar, de 25 a 10, doncs, eh, s'hi nota. I, per tant, eh, més que pel tema crisi, és pel tema difusió. I eh, la Iglesia s'està adaptant a los nous temps o s'ho va enllunyant amb la realitat que vivim dia a dia? Bé, però aquesta no és una, una pregunta bíblica. Bueno, però potser la resposta sí que la podem trobar dins de la Bíblia, com que vostès no de memòria. Home, a veure, a veure. Eh, la Bíblia, certament, que aquests mil anys demostren que en cada moment els llibres bíblics s'adapten al, al temps. O sigui, per exemple, quan el profeta Isaías es parla al segle, al segle VII, eh, VIII, VII, parla d'una manera que dius, això és propi de la situació de la monarquia israelita, Jerusalem, etc etc. Quan després passem, al, quan el poble d'Israel va a l'exili, el temple es destrueix, van cap a, cap a Babilònia, parlen un altre llenguatge completament diferent. Però el més divertit és que aquell llenguatge és diví i és humà. És a dir, Déu parla als homes d'acord amb la història dels homes. Per tant, hi ha un missatge diví per a cada època com per a cada moment de la, de la vida. Quan després arriba Jesús, aleshores el text, que era un text que tenia un to més aviat èpic, esdevé un text amb un to molt més íntim. Perquè al centre ja no hi ha un poble que ha de fer un camí en la història, hi ha una persona que és un rabí, que és un mestre, que és algú que ben bé ningú no sap qui és, que és el fill mateix de, de Déu, que aquest resulta que és el que domina la, la narració. Llavors, la narració ha de ser per força íntima, no pot ser gran dialoquent, majestuosa. I, de fet, el nou, els, els evangelis són casolants, totalment. Els llegeix un nen i, i no passa res. Per tant, la Bíblia s'adapta als temps, s'adapta a la història, però és que construeix la història, perquè no és només que jo m'adapto, jo hi soc, hi soc aquí, i sóc aquí, aquí dintre I la història, també intento, també intento fer-la jo. Per exemple, Jesús, a la seva època, el coneixia molt poca gent. Quan va viure aquí, a la Terra, l'emperador de Roma no sabia pas que existia un mestre de Nazaret que es deia Jesús. En canvi, de 300 anys després, l'emperador de Roma, que es, deia, que es deia Constantí, va posar la creu al capdamunt de les seves, de les seves insígnies. Què vol dir això? Que la força la té la persona i el missatge. I tard o d'hora aquesta força esclata. Estic d'acord que Déu s'adapta al uh, moment dels homes, a les circumstàncies que viuen. Sí. Bé, però i la Iglesia? La Iglesia no aniria faci... no, no per el carrer que no ha d'anar per carrer drets. La gent, la Iglesia viu la realitat del Mira, país? L'Iglesia catòlica, durant 2.000 anys, perquè té l'ausili, l'ausili diví, però sobretot perquè a més d'aquest ausili diví ha tingut gent que han entès ben bé el temps en, els quals, en el qual vivien, ha sabut, sabut adaptar-se. Per això, en tantes cultures diverses, hi ha l'Església catòlica. L'Església catòlica no és occidental. La catòlica és occidental i és oriental i és africana i és asiàtica i és on sigui. El que passa és que en un món, en canvi, nosaltres sempre anem... El nostre, el nostre ritme és com el d'un atlàntic. Nosaltres sempre anem una mica lents, no I llavors el món ara va molt ràpid. Què passa? Que el món corre molt ràpid i nosaltres ara hem d'accelerar. Però la màquina que nosaltres portem, que és molt antiga, que té 2.000 anys, li costa sempre d'agafar la velocitat. Quan el món va lent, l'Església va molt més, diguem-ne, d'acord. Quan hi ha un canvi d'època com ara, llavors l'Església fa, diguem-ne, fatiga. Ha de, ha de, ha de posar la, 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 el, el, el motor més alt. Però jo no penso en absolut que estigui, que estigui parada. El drama seria que, que, el, que aquest vaixell des de l'antic parés després hi ha una altra, una altra qüestió. Nosaltres som a Europa. Jo la setmana passada era a, a Cuba. I, és clar, l'església a Cuba no és l'església a, a Espanya. Són dues coses diferents. I alhora, iguals. Uh, ara, a la, la crisi es nota també dins de l'Iglésia o a sí. l'Iglésia no, sí. no hi ha devotos? Sí. I tant que sí. I es nota la crisi, també? Es nota, es nota la crisi en diverses... En diversos... A veure, la, la crisi es nota, sobretot, en la dificultat que els creients tenim de mantenir la robustesa, la força de, de la fe, en uns moments en els quals tot sembla molt light, molt aleatori, molt que casseglivella, molt relliscós. Eh, per què? perquè la fe no és mai la possessió pacífica. És sempre alguna cosa que tens, però que la poses en diàleg amb la realitat. És clar, eh, aleshores tu, creient, no, no ets immuna, no ets una persona que estàs pel damunt, de, estàs dintre. I, per tant, la crisi la, la vivim Interna, internament, però alhora vivim les ocasions bones de la, de la, de la crisi. Algú em va dir alguna vegada, no sé, diguem la veritat, que que la Iglesia era la única institució a la qual li interessava que n'hi haguessin pobres. Perquè digués, per sempre que diguessin allò de si Déu més. Home, aquest devia ser una mica, una mica voltarià. Ja. Perquè eh, els pobres no cal, no cal, no cal, no cal crear-los. La nostra societat els crea ella sola. Sí, teniu raó. I la crisi fa perdre la fe? No ho crec. El que fa perdre la fe és, és el, la, la, a veure, la duresa d'un món en el qual les coses transcendents sembla que, sembla, que no, sembla que no hi siguin. O sigui, la capacitat que té la persona humana de mirar més enllà de, de, vegades, de vegades es perd. Per què? Perquè si poses massa al davant de tot el tema de l'economia, del diner, de la cosa material, i això fa, fa, patir, fa patir molta gent. Però hi ha persones que no tenen massa, però que no pateixen per això. I n'hi ha que tenen molt i pateixen moltíssim per això. Per què serà? Per fer tema crisi de valors? Sí. O bé transformació de valors. Alguns valors entren clarament, clarament en crisi, però altres eh, emergeixen. Precisament la crisi ja ens farà veure aquests valors, la família per exemple, la, la família és l, el, la institució que en aquest país, a les estadístiques, té el número 1. És una cosa curiosíssima. Uh, la gent en temps, en temps, de, en temps de crisi s'agafa al primer nucli que té, que és el nucli que és el nucli familiar, i ho fa molt bé. Per què? Perquè allí hi ha afecte, allí hi ha passat i allí hi ha uh, ajuda. És més fàcil llegir la Bíblia que interpretar-la? Sí. El que passa és que llegir la Bíblia vol dir també llegir-la i interpretar-la una mica. És a dir, encara que no sigui una, una operació perfecta, però sí que el que llegeix el text es troba que entén alguna cosa. I aquest entendre passa pels pel edats de cadascú. Sí, perquè hi podem trobar dues persones que han llegit el mateix llibre, la Bíblia, en sí. i en canvi tenen diferent opinió. Correcte. Però per saber interpretar la Bíblia s'ha de tenir un bon nivell, si no, no t'assabentes tampoc del que parla. A veure, per entrar a fons en el coneixement de la Bíblia s'ha d'haver ha llegit i, diguem-ne, estudiat. És a dir, no, no podem pensar que el text sigui rapidíssimament comprensible. Però hi ha una altra qüestió aquí, que de, de vegades les persones, per llegir la Bíblia, el més important és tenir el cor net. És a dir, la persona sincera amb si, amb si mateixa i sincera amb els altres captarà molt millor el missatge bíblic que no pas aquella que sigui tortuosa, confusa, que no capi de, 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 de voler veure's com és. De vegades hi passen, pare, hi passen coses desastres que diu a on era Déu, a on era tota la gent que va escriure la, lli, la Bíblia, la gent que ens hi fan creure en alguna cosa. Sí. Sí, aquest és el, aquest és un, jo per, per aquesta qüestió eh, penso que hi ha un llibre molt important, que és el llibre de Job. Job és un personatge que ho tenia tot, tenia dona, tenia fills, tenia ramats, tenia cases, ho tenia tot. I un bon dia, eh, diu el text així, és un text molt, molt civil·lià, eh? diu que el temptador va anar al davant de Déu i li va dir, escolta, diu, mira, diu, el teu servent Job, diu, es porta molt bé, t'agraeix, et, et dona gràcies cada dia, és un home íntegre, honrat, perfecte, però veuràs, tu pren-li els fills, pren-li els ramats, pren-li la casa i et maleirà. Perquè dirà, com m'ho has pogut fer, això? I Déu li diu, d'acord, vinga. I posa a prova Job. I Job es queda sense fills, sense, sense casa, sense ramats, amb una dona que li, que li canta les, les 40, però sense cap compassió, i ha segut al damunt d'un munt de fent malalt, ple de, de pústoles, ple de, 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 grans, etc. I llavors venen els seus amics i li diuen, diu, escolta, maleix Déu, home, hi ha ja, prou, no? O sigui, tu, després que t'han reduït a zero, encara vols continuar creient? O bé, fes una altra cosa, Job. Reconeix el teu pecat. Reconeix que has fet una cosa molt gran, que no ens la vols dir, però que l'has feta i per això Déu t'ha castigat. I Job diu, no, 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 ni una cosa ni l'altra. És a dir, jo el que vull és que Déu em digui per què. Vull que em parli, vull que em doni la raó d'això, perquè jo sé que no he fet res i sé que la meva vida ha estat, ha estat, ha estat íntegra. Jo no el maleiré a Déu, vull simplement que em respongui, que és el que vostè m'estava dir ara. I llavors passa el llibre i els amics insisteixen i ell les defensa, i això són 38 capítols, 38. El 39, l'últim, eh, pràcticament, eh, Déu parla i li diu, on eres tu quan jo estenia a la volta del cel? On eres tu quan posava la barrera entre el mar i la terra? On eres tu quan les muntanyes apareixien, i els rius, i les valls, i els boscos? On eres tu? I llavors li diu, per tant, qui ets tu? I llavors Job, Job respon, diu, bé, sé que sóc un mortal, una persona petiteta, feble, i ara l'únic que faig és estar al davant teu i reconèixer la teva grandesa. I aquí hi ha per mi una resposta. La resposta és, nosaltres vivim febles com som en un món trencadís com és. I per tant, la història de, de Job, després s'acaba bé perquè Job recupera no sé què, però ja no ens importa això. L'important és aquesta frase, és a dir, que Job diu, he d'entendre qui sóc jo i, què, i què és el món que m'envolta. Quan entén això, ho entès tot. Això vol dir que tots hauríem d'escoltar en algun moment del Déu que portem a dintre. Certament, cert, certament. El pitjor és, eh, diguem, eh, oblidar-lo o bé ofegar-lo. O bé escoltar-lo a mig. És a dir, avui sí, però demà no, perquè no m'interessa escoltar-te. És a dir, més que el Déu que portem a dintre, però, el senyor, el senyor Gustavo jo li dic, el Déu que ens parla a dintre. Però vaja, a dintre. Em, sembla, em sembla bé, em sembla molt bé. Bueno, I vostè a qui li recomanaria que llegeix la Bíblia? Home, jo penso que en principi, en principi a tothom. Eh, des... a veure, no la recomanaria que la llegissin els qui la llegiran o la llegirien per a, a, a trobar-hi eh, coses, diguem-ne, malèvoles. Eh? però si algú té una mica de bona voluntat, a partir, a partir d'aquí el text es pot, es pot obrir i cregui'm que els farà un gran bé. Aprofitant que el tenim aquí, pare, li he de preguntar, dins d'aquest món que estem vivint i d'aquesta crisi que en els darrers temps, uh, s'estan formant nous capellans o arribarà un moment la nova ornada, hi ha ornada nova o esteu en crisi amb això també? A veure, nosaltres... Perquè si no, vostès no es poden morir home, ens morirem segur, eh? Home, ja ho veurem, a veure. Sí, home, el que, el que fas... Es és... Això és una qüestió d'actitud. D'acord, d'acord. No, home, a veure, eh, el, més, el més interessant és veure que, malgrat tot, eh, hi ha una sèrie de gent que té una edat jove, o no tan jove, alguns, que pensen que val la pena eh, construir la pròpia vida no pensant en un mateix, sinó pensant, sinó pensant en Déu, en Déu i en els altres. Llavors, això afecta un percentatge baix de la, de la població, diguem-ne, però continua havent gent que fa el, el pas, continua havent persones que prenen aquesta, aquesta decisió. Uh, vostè amb Déu es porta bé? Eh, procuro fer-ho. Però no sempre, eh? segurament quan venia cap aquí, cap a Santa Coloma, li he de felicitar perquè avui fa el dia del seu complet. Moltes gràcies, felicitats. gràcies. Segurament que pensava que li preguntaria alguna cosa que no li he preguntat, però que a vostè ara li agradaria poder-la comentar. I, a més, m'agradaria que ens hi donés algunes raons per les quals, a partir de, de ja, hi poden anar a la seva botiga, a una gran superfície, a comprar aquesta edició reduïda de la Bíblia per menys de 10 euros. Moltes gràcies i bona nit. Bona nit. Bé, jo voldria acabar aquesta intervenció aquí a, la, a les càmeres de, tele, de, de teletaxi llegint, si m'ho permeten, una, una frase, que és la frase eh, final de la presentació que el senyor Rafael Argullol, ex-director de la Universitat Pompeu Fabra, escriu en una de les introduccions d'aquesta edició. No seran paraules meves, però seran paraules d'un home que no és que no és creient, però que ha entès perfectament què hi ha en el text bíblic. Diu així. Hem de tornar a la lectura de la Bíblia per moltes raons. Per entendre en la seva complexitat el nostre art i la nostra literatura per gaudir d'una fabulosa experiència estètica, per retornar als nostres orígens culturals i espirituals i, sobretot, per cercar de comprendre alguna cosa del que som enmig de l'oceà de preguntes que és l'existència. Rafael Argullol. Gràcies i bona nit.